promociona els projectes immobiliaris de Barcelona i la seva àrea metropolitana, tant al mercat local com a l'internacional. Aquest és l'objectiu principal del Barcelona Urban Cluster, una nova associació sense ànim de lucre formada per professionals i organitzacions del sector immobiliari i urbanístic. S'ofereixen diferents serveis, des d'arquitectura i disseny fins a enginyeria i construcció. La suma de tots ells és el que permetrà generar oportunitats de negoci a l'exterior, així com establir contactes i relacions comercials amb els inversors. En definitiva, es tracta d'aprofitar les oportunitats de negoci que generin o que es puguin generar com a conseqüència de les relacions institucionals que el propi Ajuntament té tant local com a l'exterior, internacional. Aquesta nova plataforma, que compta amb el suport de l'Ajuntament, esdevé una mostra més de la bona entesa entre el sector públic i privat. I és que la creació de l'Urban Cluster permetrà revitalitzar un dels sectors més afectats per la crisi econòmica. Els empresaris, els professionals i els polítics tenim una missió i una responsabilitat social molt important i en aquests moments generar oportunitats per fer llocs de treball és absolutament clau. Estem refent la indústria i estem participant d'una gran aventura que comença d'alguna manera simbòlicament la seva singladura pública a partir d'avui. El nou clúster estarà, doncs, present en les properes fires i esdeveniments clau pel sector, com ara el Barcelona Meeting Point.